També serem en directe a Can Capella perquè se celebra el dia de la seva patrona, la Mare de Déu de l'Esperança, i també viurem el conegut cant de la Lei a Lei. A veure, men, Toni Miralles, quan serà aquest cant? Quan començarà? I doncs començarà d'aquí 3/4 d'hora, més amago, company, no tots ja mos trobem aquí a la plaça d'Orient en les falles de sa mà, perquè és tota una festivitat recuperada fa 5 anys i datada, podríem dir, d'abans de Crist, no? Pere, tu has estat un poc dels promotors de tornar a recuperar aquesta festa. Sí, probablement, perquè el foc sempre ha estat un protagonista de festa. O sigui, en torn a les focs s'han fet moltes festes durant tota la història de la humanitat, no? Dins dels grecs, els romans, tot això. I probablement morvengui d'aquell temps, que aquest cultiu del foc, aquesta adoració, un temps del foc, i llavors se va cristianitzar i se va passar el dissabte de Nadal perquè Jesús és el foc nou, el foc de Déu present en el món. I se van recuperar tota una sèrie de coses. Per exemple, el moment d'escant de la Lei a Lei i sobretot de l'encesa d'aquestes torxes, de veritat, que fareu un recorregut per el poble, per el castell i demés. Sí, bé, és que estaven més brots que estem, sí, però els altres estaven cadascun al seu redol. Sí. Això no estava organitzat, però els mateixos veïnats s'organitzaven i se refollaven entre ells i feien la festa. I ràpidament, veia que dius la cançó de la Lei a Lei. Oi, a la Lei a Lei, penjat amb un cavall. A nit, un gall per ser. Demà, mos hem de menjar. Passat demà, mos hem d'acabar. I de tot una, companys, tornem en directe aquí a Can de Pere per viure aquesta festivitat mil·lenària, tot un espectacle a través dels castells, a través del carrer d'aquest poble, i tot una bossa contant, com sap aquí, els indies. I de companys, mos trobem aquí a Can de Pere, just en el castell. Acabam de veure com gran part de cavallins i cavallines ja han encès aquestes torxes, les falles, i és que tot d'una comença aquesta processó per els carrers de Can de Pere. Una tradició mil·lenària que fa 60 anys es va perdre, però que fa 5 anys es va tornar a recuperar. Bon vespre, molt d'anys. Bon vespre. Hola, què t'apareix? Pots estar avui aquí a Can de Pere veient aquest ritual tan mil·lenari i ancestral. M'emociona. Jo vinc del Pirineu. Al Pirineu nosaltres fem exactament la mateixa festa. També en diem falla. M'alegra moltíssim veure que està agafant nova força i que tota la mainada li agrada d'encendre. De fet, per nosaltres és una pregària al sol perquè els dies no es facin més curts. I és mil·lenària, tenim pergamins de més de 1.000 anys que parlen de la festa. I se cal dir que les falles del Pirineu són patrimoni material de la humanitat i podríem dir que aquesta festivitat que se celebra aquí a Can de Pere avui, dia de la patrona del Verge de l'Esperança, hereva, no?, de les falles del Pirineu. Absolutament hereva, i a més és excepcional perquè les falles del Pirineu són majoritàriament falles del solstici d'estiu. Només hi ha dos pobles dels Pirineus que les facin al solstici d'hivern. Can de Pere seria el tercer. Sí. No tens falla, tu, per encendre? Sí, m'han deixat una falla. On la tens? Aquí. Val. Aquí has de dona, com està? Bon vespre. Bé, hola, molt bé, molt contenta de ser aquí i veure tota aquesta festassa que fan aquí a Can de Pere. Quina preciositat, no?, damunt d'una tradició tan ancestral, damunt d'aquest paratge que trobam aquí en el castell de Can de Pere. Un lloc preciós, nosaltres desconeixíem aquest poble i la veritat és que hem quedat meravellats de l'únic que és el poble i de l'ambient que hi ha i les ganes de fer festa que hi ha, vull dir que és molt bonic tot i tant. No volies comentar. És, a més, un ritual, el foc. Nosaltres hem de conservar la llum del sol i s'ha d'encendre exactament quan es pon el sol. És el millor moment, és el moment en què nosaltres conservem la llum. Tot just ara, no? I d'hores, moltíssimes gràcies. Veiem com encens aquesta falla i seguim el recorregut, si vos pareix, amb els cavallins i cavallines per els carrers del castell. Bon vespre. Què tal? Molt bé. Bueno, és de Can de Pere. De Cala Ratjada. De Cala Ratjada, bueno, què t'apareix? Vull estar aquí en el castell vivint aquesta festivitat. M'encanta, sí. M'agrada moltíssim. Fa 60 anys que es va perdre, no sé si en qualque moment tu... És per la primera vegada, perquè jo visc a Anglaterra i he vingut ara a passar Nadal,
i és la primera vegada que ho sento. Una estampa molt, molt maca, no? Sobretot per als més menuts del poble, que en principi canten Sa la Ila i només l'han sentit cantar una vegada. No? És la primera vegada que l'he sentida, però molt, m'ha agradat moltíssim. Que bé, que bé. Idò, moltíssimes gràcies i molt d'anys. Gràcies, el mateix a tu. Idò, company, tot dir que se respira silenci aquí en el castell. Si tenc un moment de xerrar amb el regidor de festes, com està? Molt bé, espai, molt d'anys. Molt d'anys a tots. Bueno, tornàveu a recuperar després de 5 anys, no? És a dir, fa 5 anys van recuperar aquesta festivitat. Veiem molta gent implicada, també. Sí, la veritat que sí, que és un grup veure tanta gent del poble, tant sobre l'esperança, com altra gent també que està aplicada en aquesta festa, i també tots els nens que s'han anat a explicar a l'escola, i a més també en Monau que se va elaborar, i en guany s'ha editat en format de llibre per anar pintant els nens i de més, i la veritat que és molt... Sí, estic molt content de veure la rebuda que tots els infants del poble venguin aquí a celebrar aquest dia i a recuperar una tradició que fa molt d'any que se feia, que no s'hauria d'haver perdut, però que fa 5 anys van aconseguir recuperar. Per què se va perdre aquesta festivitat? Jo mateix, vull dir, ho he sentit comptant els meus padrins i el meu padrí, i de fet, però no sé el fet de quin any realment se va deixar de celebrar ni res, però suposo que també ens ha fet de coincidir amb una festivitat com el 24 de desembre, dificultava un poc aquesta celebració, i també suposo que... Això t'anava a dir, perquè és una festivitat que se celebrava el dissabte de Nadal. Què te contava, estupidri? Això, com també un temps, el matí se feia molt més tard, a les 12, doncs antes, el cap vespre abans, quan se ponia el sol, doncs els al·lots, que cadascú duia el seu manat de fades i tal, perquè aquest tema el preparaven, doncs venien pel carrer del poble i això, que ens feien focs al mig del carrer, encenien les fades i anaven voltant pels carrers. Però aquestes faes sí que se van a recollir, no? Són faes, són de càrrits, i els anàveu a cercar una setmana abans i llavors torrau en el forn. Per què les heu de torrar? Per això se van a recollir, ja no sé si record, deu fer un parell de setmanes, perquè han d'estar ben seques, perquè com estan torrades, sí, se li lleva humitat i prenguin, perquè si estan molt humides costen molt d'encendre i se van apagar més fàcilment, en canvi si estan ben torrades, en aquest moment s'anaven a torrar, també sentir comptar en el fons de les cases i de més, perquè estiguessin ben eixutes i prenguessin i poguessin voltar tot el temps pels carrers i duràssim més temps. Mostrar ara mateix en el castell, però és veritat que hi ha diferents punts del poble on també s'han encès foguerons, veritat, i també hi ha gent sense torxes. Sí, ara aquí és la plaça Vella i després també hi ha a la plaça de l'Orient, on ens espera també els nens més petitons i això, perquè és un poc més delicat que puguin fins d'aquí dalt. I ara anirem baixant fins a aquests dos punts i després se farà una altra volta, tornarem a pujar fins a la plaça Vella i baixarem una altra vegada fins a la plaça de l'Orient. I allà acabarà, i després també és molt, molt xulo perquè els nens voten per damunt el foc i de més, i s'ho passen molt bé. Idò, moltíssimes gràcies i molt d'anys. Gràcies a vosaltres i molt d'anys a tots. Idò, ja, meus companys, just seguim aquí en els voltants del castell de Cap de Pere, com veiem com els gavellins i gavellines, idò, segueixen aquesta particular processó amb les torxes ben enceses, direcció a plaça B, on trobaran un altre fogueró, no? I on allà se podrà seguir fent aquest recorregut. Vull saludar a altres gavellins i gavellines. Com estan? Bon vespre. Va bé. Bueno, què t'assembla estar aquí en els menuts duent aquestes torxes i celebrant aquesta lei? Pues esto realmente es súper, porque para los niños es una pasada. Ahora cuando lleguen abajo y saltan encima del fuego, i de Mollona, el municipi de Gavellí, el foc és el protagonista en el dia de la seva patrona i és la festa de Salai Alai. Ahí tornem en directe. Toni Miralles, endavant, compte-vos. Dame el foc. Dale. Ella, companys, a foc és el protagonista d'aquest dia aquí a Cap de Pere i sobretot a molts dels lots ben menuts que voten damunt d'aquest foc, companys, és que hi ha una coada enorme, podria comptabilitzar ara al voltant d'una vintena o trentena de gavellins i gavellines ben menuts que fan cua per votar damunt d'aquest foc, i és que veiem la plaça
plena de gent just ara que ha acabat aquesta cosa de les torxes que hem vist fa uns minuts. I just aquí m'atropen a Clàudia i a Néstor. Com estan? Van bé, té molt d'anys. Molt d'anys, molt més, però... Sou novellines, no sé si això ho havíeu vist mai, vosaltres. Som novellines i realment és el primer any que venim a veure el que és la festa. Tu vos pareix, aquí és el lot tan petitós, potant damunt d'aquest foc, amb aquesta processó que vos ha aparegut. Molt per... A veure, realment, a mi m'ha aparegut una festa molt divertida, molt entretenguda, molt entretenguda, molt entretenguda, molt lliures, poden jugar amb el foc, poden experimentar, voten per damunt... No sé, hi ha els altres que s'estan passant molt, molt, molt bé. Sí. Vos havíem contat aquesta tradició tan antiga? A veure, l'havíem escoltada, però sí que era vera que no sabíem exactament com anava la tradició. Com, de com, de on venia. I bé, però que ha entrat avui això bé de que antigament per Nadal se feia aquella volta pel poble amb les antorxes i al final i canten la cançó de Lei a Lei tots els nins, se fan per nins i després voten el foc. No vols animar-ho a votar foc? Ui, no, ja no. Pues han pres nins, també, també hem vist qualque pare amb el lot ben venut votant. Votant, votant, sí. Tot un ritual, i moltíssimes gràcies i molt d'anys. A tu, molt d'anys. I ara, companys, seguim saludant alguns dels cavallins i cavallines o també gent de fora. Com estan? Bon vespre, molt d'anys. Espera, molt d'anys. Bueno, tu me comentaves que tu aquesta tradició de quan eres joveneta sí que l'has vista. Sí, me'n record. Un any per Ibona ho vàrem fer en el carrer. En sóc padrí d'una amiga nostra, d'una amiga meva, fèiem l'Eloi en el carrer. I que vos pareix ara, després de tants anys, com ara és menut dels pobles, segueixen amb aquesta tradició tan arrelada aquí a Capdepera. Molt bé, molt bé, molt bé, m'agrada, m'agrada. No t'animaries a votar? No. Tu ja has votat quan eres joveneta aquella vegada? Supos que sí que votava, no me'n record. Me'n record del foc i d'haver cantat la cançó, però no me'n record... Supos que degués votar, però... Una tradició ben maca que celebrau aquí a Capdepera, que s'ha tornat a recuperar. Tant de bo pugui seguir molt d'anys més. Molt d'anys! Molt d'anys! Ja veus, doncs, companys, moltíssima de gent aquí, molt de lots que segueixen fent cua i també molts de gavellins. Anem a saludar amb alguns d'aquests lots que m'ho estan saludant de càmera. Amen, vine aquí, com estan? Bé, bé. Ho esperem, però ho cremant ja, o no? No, ara no. Què que estàu fent ara? No, espera, que s'escola per fotar. Avui és el dia de la festivitat patrona d'aquí de Capdepera, però també és la festa de Alei Alei. I Alei Alei que té? Una cançó? Sí. Vinga, idò, com és aquesta cançó? Alei Alei! Alei Alei! A quina hora sortirà? Chau, estàs bé. Tens aquesta padrina en directe. Has de saludar quan tu. Ja veus quin ambientazo, companys, que mos trobem aquí a Capdepera. És el que són els que millor se passen, però també és l'ús de la tradició que es va recuperar fa uns 100 anyets i veiem com els lots segueixen voltant aquest foc, que bon és el verdader protagonista. Com estan? Bon vespre. Molt bé, perfecte. Com estàveu vivint aquesta festivitat? Pues la veritat que està molt bé recuperar aquesta tradició pel poble, pels nens, per la gent gran també, que la recorda millor que nosaltres, que la van començar ells i la veritat que he disfrutat. Tu de més jove la vas viure? Bueno, jo no, però sí que és vera que el meu sogre i tot això sí que m'ho van contar la història de que se vivia i era molt important, sí, sí. Què te'n pareix ara que més petacos puguin seguir amb aquesta tradició i voten aquest foc? No sé si vols fer un pot de por, els pares, o no? No, la veritat que no, van anar a la teleta, la gent que... Sí, m'ho divertis! Sí, te'n passes bé? Sí, molt! Bé, quina mona. Molt bé, doncs la veritat que sí, que disfrutin ells, que l'important, i recuperar les tradicions, la veritat que també... Que puguin seguir molt d'anys més. Molt d'anys, sí, col·laborarem per això. Idò, moltíssimes gràcies i molt d'anys. A vosaltres. Ja ho veus, companys, aquí a Capdepera, avui, de festa, avui, Dia de l'Esperança, patrona del poble, van com un mil cop, que ha estat el protagonista d'aquesta tradició mil·lenària, totalment recuperada, i bé, companys, com avui, vaig a l'Esperança, són tots... Voten aquest gran foc just aquí a Plaça d'Orient.